Jesús, ple de l'Esperit Sant, se'n tornà del Jordà. L'Esperit el va conduir pel desert durant 40 dies. I era temptat pel diable. En tots aquests dies no va menjar res. I quan s'hagueren acabat, va tenir fam. El diable li digué: «Si ets fill de Déu, digues a aquesta pedra que es torni pa». Però Jesús li va respondre: «L'Escriptura diu, l'home no viu només de pa». Després, el diable se l'endugué en l'aire. Li va mostrar en un instant tots els reialmes del món i li digué: «Et donaré tota l'autoritat i la glòria d'aquests reialmes. Me l'han confiada a mi i jo la dono a qui vull. Adora'm i tot serà teu». Jesús li respongué: «Diu l'Escriptura, adora el Senyor, el teu Déu, serveix-lo només a ell». Després el conduí a Jerusalem. El va posar al punt més alt del temple i li digué: «Si ets fill de Déu, tira't dalt a baix. Diu l'Escriptura, donarà ordre als seus àngels de guardar-te. I encara, et duran a les palmes de les mans perquè els teus peus no ensopeguin amb les pedres». Jesús li contestà: «Diu l'Escriptura, no temptis al Senyor, el teu Déu». Un cop el diable hagué acabat tota mena de temptacions, s'allunyà d'ell fins al temps oportú. Llavors Jesús, ple del poder de l'Esperit, se'n tornà a Galilea. La seva anomenada es va estendre per tota la regió. Ensenyava les seves sinagogues i tothom el lloava. I se n'anà a Natzaret, on s'havia criat. El dissabte, com tenia per costum, va entrar a la sinagoga i s'aixecà a llegir. Li donaren el volum del profeta Isaïes. El desplegà i va trobar el passatge on hi ha escrit: «L'Esperit del Senyor reposa sobre meu, perquè ell m'ha ungit. M'ha enviat a portar la bona nova als pobres, a proclamar als captius la llibertat i als cecs el retorn de la llum, a posar en llibertat els oprimits, a proclamar l'any de gràcia del Senyor». Després plegà el volum. El retornà el responsable del culte de la sinagoga i es va asseure. Tots els que eren a la sinagoga tenien els ulls posats en ell. Aleshores començà dient-los: «Avui es compleix aquesta escriptura que acabeu d'escoltar». Tothom l'aprovava i es meravellava de les paraules plenes de gràcia que sortien de la seva boca. I deien: «No és fill de Josep, aquest?» Ell els digué: «Ben segur que m'aplicareu aquella dita: metge, cura't a tu mateix. Tot el que hem sentit a dir que feies a Cafarnaum, fes-ho també aquí al teu poble». I afegí: «En veritat us dic que cap profeta no és ben rebut al seu poble. Més encara us asseguro que en temps d'Elies, quan el cel es va tancar durant 3 anys i 6 mesos i una gran fam s'estengué per tot el país, hi havia moltes viudes a Israel. Però Elies no va ser enviat a cap d'elles, sinó a una dona viuda de Sarepta de Sidó. I en temps del profeta Eliseu hi havia molts leprosos a Israel, però cap d'ells no fou purificat, sinó Naaman, de Síria». En sentir això, tots els que eren a la sinagoga es van omplir d'indignació. Es van aixecar, el van empènyer fora del poble i el dugueren fins a un espadat de la muntanya sobre la qual era edificat el poble, amb la intenció d'estimbar-lo. Però Jesús va passar entremig d'ells i se'n va anar.